Una explicació global a l'embogiment general. Qui més i qui menys ha conegut alguns presidents i presidentes de república en aquesta vida, a través de la tradició, del cinema, premsa, ràdio i televisió i inclús al rei o reina de la casa. Però segurament no coneixereu el rei de la llunyana ciutat de Reial de Torrella, una població que es troba passant i molt passant Tavernes i la Pobla Llarga. Aquest rei governava els seus súbdits amb la tradicional fermesa, però equilibrada saviesa, i així li tenien tanta por pel seu poder com l'estimaven pels seus coneixements. A Reial de Torrella, naturalment capital del regne, hi havia un pou al bell mig de la ciutat. La seva aigua era cristal·lina, transparent i deliciosa. D'allí vivien tots els súbdits, i inclús els forasters que habitaven en xalets i urbanitzacions, perquè no hi havia un altre pou. Una nit, quan tot estava tranquil i en calma, una bruixa entrà a la ciutat. Uns deien que era l'antiga portaveu de l'oposició, uns altres que un jutge corrupte, i alguns que tenia certes relacions pecaminoses amb entitats religioses. El cas és que, de forma sigil·losa, es va aproximar al pou i va llançar una poció misteriosa, al temps que invocava esperits de forma potent. Xalabem, xalabam, qui d'aquesta aigua pega un glop embogirà dels peus al bescoll. Al matí següent, tots els habitants del regne begueren del pou i embogiren dels peus al bescoll, tal i com havia dit la bruixa. Tots? No. El rei i el seu majordom no havien embogit perquè tenien el seu propi pou i poques ganes de mesclar-se amb la gent. Al cap i a la fi, en una monarquia constitucional tots som igual, encara que uns més que altres. I així va passar durant un cert temps, mentre la població feia coses rares i sense trellat. El rei i el majordom continuaven fent les seues accions habituals. Això va provocar un contrast molt fort, i la gent, als carrerons, places i mercats, només feia que xiu-xiuejar. El majordom del palau està boig, sembla que ha perdut la raó. Sí que és cert, Joan, fa coses molt rares. Doncs a mi em sembla que el rei també s'ha contaminat. Sí, ja, si tots ho diuen, qui amb xiquets es gita, pixat s'alça. Però dels comentaris a veu baixeta es passà a la burla pública i cridanera, i més endavant a la crítica més feroge i a les barricades. Quan va caure la nit, el rei, que era ferm i savi, se n'adonà que el motiu del comportament estrany dels seus súbdits democràtics era l'aigua del pou. Què fem? El tanquem? Els fem un llevar d'estómac? Els portem al centre de salut? Els paguem una excursió a la Serra Mariola? A la fi, ordenà que li ompliren 2 copes d'aquell líquid. Una se la begué ell i l'altra el seu majordom. I al matí següent, tots els carrers s'ompliren de goig i alegria, celebrant que per fi el rei i el seu majordom havien recuperat la sensatesa i pensaven com totes i tots. Debatre si un està boig o és sensat és un tema delicat. La frontera sempre és discutible. No obstant, hi ha situacions més fàcils que altres i segur que tots ens hem trobat algunes d'elles al llarg d'aquesta vida. La sensatesa no sempre és fàcil de reconèixer i en ocasions sembla que la lògica ha desaparegut del mapa. Però no ens enganyem. Hi ha molta més gent del que sembla que pensa amb cordura
però no es coneix i ja s'encarrega qui corresponga de fer-los invisibles. La perspectiva històrica, la fe en l'espècie humana i aquests contes ens poden ajudar a recuperar l'optimisme i el trellat. I potser algun bon esmorzar amb bona companyia també ajudarà.